diputat, també si es legal actuar per compensació per una persona que se li encarrega una obra i que l'Ajuntament no paga total l'import d'aquesta obra i va a canvi d'una deuta que ell pugui tenir amb l'Ajuntament. Sí que és legal i es pot fer que a través de compensació de crèdit l'Ajuntament pot deixar de pagar una part sempre i quan es justifiqui l'import per al qual després ell té que rebre per part d'aquesta persona. Si no és així, senyor secretari, ho pot donar. És així. D'acord. Ha parlat també de 200 parcel·les al residencial parc. No són 200 parcel·les, sinó que el que es tracta allà és de 80 parcel·les. L'obra, en principi, que està, s'ha parlat amb aquests promotors, allà el total de parcel·les que hi poden quedar en aquell sector són 80, no són 200. El lloc de reunió per AIMA ja l'ha contestat. Senyor Ciurana, vostè ha fet esmena en el port del camp del símbol. L'empresa que ha fet l'obra, que actualment és la que està actuant amb l'ampliació de l'obra del camí de la carretera del riu de Ruixió, està assabentada i en el seu moment farà la reparació d'aquest punxell, d'aquest bloc, que si no recordo malament, sembla que és el punt on normalment a la Fira del Roser, sobretot vostè hi organitzava tot el punt de pujada i baixada pels vehicles. Les voreres o obres que s'estan fent al voltant del camp de futbol, això s'ha donat a diferents empreses i com s'ha dit abans en un moment del ple, en un altre moment del ple, hi ha coses que fan diferents empreses dintre d'aquell any d'actuació per tal de donar lliure feina a les empreses que en aquests moments estan en una situació més difícil. Em sembla que han quedat contestades les diferents preguntes que vostès han fet, si no han quedat prou clar, poden saber que els amics poden acabar de donar lliure. Sí, senyor Romera, per al·lusió, si hi ha una ràpida pregunta. Bé, un minut, sí. Un minut, Per el tema del pla territorial, jo crec que defensar l'Ajuntament com a principi el que es faci servir l'autopista per anar a buscar un ric a la Sanet, i això sigui la C35, i la variant nord de Vilarenes fins al Roig, defensar-ho com a principi, això no és demagògia, que s'hi posen durs, bé, però tu aquest és el teu principi, després treballa, avui sortia a la televisió un alcalde de Manresa que està plantejant el mateix, fer servir els peatges, ja que existeixen. És a dir, que l'Ajuntament ha de ser fort. Això ho podria presentar a la seva exposició, no ara. No torni a fer ara, sisplau, una altra exposició. Estem parlant... T'he contestat una intervenció, no, que em va dir que... Sí, que jo feia una cosa que... Després, amb el tema del FES, jo vull insistir que aquí tenia un document que el FES estava aprovat per Massanet, de paraula, però per fer l'any 2005, 2007 i ara 2010 reclamant un solar. I que ara s'ha fet ara no com 100.000 habitants, perquè és que a Vidreres no hi queda. I els hi amenaçaven un pollo de cuida. Aquesta no era veritat. No,
no, respongui, jo l'he preguntat a vostè. Una cosa és un tema urbanístic, l'altra és una qüestió... No, no, és que l'estic preguntant a vostè. L'estic preguntant a vostè. No, però vostè serà bon sentit. Jo crec que el que hem demanat és que la Generalitat ho aprovi per subrogació, però no per subrogació. Serà molt bé, clar, per subrogació. Molt bé, però aquí es diu que no s'ha fet cap resolució. Doncs no és així. O sigui, vostès ho havien de resoldre i ara es demana a la Generalitat que per subrogació ho facin més. No. Aquesta, el que vostè exposa aquí, també ha de fer l'última paraula, com un dia, una licència. Però no hem fet l'última paraula. Jo veig que aquests expedients van passant, van quedant per allà, a Can Roure sí que hi van tenir molt d'interès, però és el moment de tenir interès. Jo ja ho sé que el sector residencial no està en l'últim pla general i el cost és tret, i no vull pas entrar en aquest tema. Però l'Ajuntament ha de fer les aplicacions. I el que volia retret és que vostè, allà, es va posar com a fier, tenia la seva posició, em sembla molt bé, i aquí, doncs mira, aquí es calla, perquè o queda més lluny, o queda per sota la taula, o simplement l'Ajuntament subroga la Generalitat perquè resolgui, doncs mira, no passa res. Doncs no, és d'això d'on que ens queixem. O sigui, l'Ajuntament ha de resoldre, han de dir què? És d'això d'on que ens queixem. Jo sé que és legal. Clar, que subroguem a la Generalitat, que ho resolgui dins. Bueno, doncs ja està. Ja ho hem contestat tot. El senyor Lluís vull remarcar que això del director és superimportant, el fet que han de venir màquines especials a fer-ho. No pot ser que vagin fer-ho al mar, és correcte tot. I això ho ha de vigilar. Jo entenc que, bueno, vostè la calia entengui molt, però i d'això, doncs, no serà tant. Però si no, doncs, qui vingui, perquè ha de venir les màquines adequades. I si no, doncs, que... Ho fan bé, però ho fan bé. Vostè ho feia d'una altra manera i jo ho faig d'aquesta.